Es presenta el projecte definitiu de la Casa Bernal. Pati i interior seran el que es transformaran en esta última fase. El projecte permetrà rehabilitar un dels edificis amb més història de la Pobla, datat del segle XVI i amb un pressupost de 1,5 milions d'euros. Els donarem més detalls de l'acte i del projecte els pròxims minuts. Sumari i comencem. Esta setmana s'ha presentat el projecte Vestim la Casa Bernal, un projecte que permetrà rehabilitar totalment l'edifici amb un pressupost de 1,5 milions d'euros. Ahí sí quedarà la sala principal de la Casa Bernal quan s'acabe amb la rehabilitació. Almenys així es va mostrar a la presentació del projecte Vestim la Casa Bernal, que es va presentar esta setmana a la Casa Gran. Un projecte que porta l'Estudi d'Arquitectura TECUM de València, que va guanyar el concurs d'idees. Edifici emblemàtic per al poble d'una gran rellevància social i com el dia vam empatitzar molt, va cautivar aquest procés participatiu de Pensem la Casa Bernal, que a nosaltres ens va donar peu a pensar la nostra idea i titular-la en aquesta manera de Vestim la Casa Bernal. Ara toca, una vegada està pensada, toca vestir-la. Respectar l'estat original i recuperar-lo de l'edifici, però també habilitar-lo de tal manera que fent-lo accessible, fent-lo amable, i fent-lo també visible i transparent per al poble, que permeta que el poble, el veïnat, el disfrute i l'utilitzi. Un espai que servirà per recolzar el món cultural de la Pobla i recuperarà l'espírit de la Renaixença i donarà protagonisme a la llum i a la figura del poeta Teodor Llorente. I agafant aquests dos conceptes literaris que formen part del poeta i de les seues lletres i de la seva època literària, crec que eren molt comparables amb les èpoques i el destí i tot el procés de restauració de la Casa Llum, que aporta tot el procés de pensar els usos, de participar amb la gent, de què és el que vol fer en la casa, donar-li llum, donar-li valor. L'objectiu és convertir la Casa Bernal en un espai obert amb una plaça central que servisca de punt de trobada del veïnat i un eix vertebrador de l'edifici. Aquesta és la idea. Si n'hi ha algunes coses importants en aquest edifici o en aquesta dotació, és la ubicació, és l'ús, és el protagonisme del poble, de la gent, no? I per tant, utilitzar aquest pati o utilitzar aquestes aules a nivell cultural i social per a l'estudi o l'exposició o relacionar-se o un punt de trobada. Una última passa que acabarà les diferents fases que ja s'han realitzat al llarg dels últims anys. Ja n'hi ha una part que la gent ja coneix, de les façanes i les cobertes, però ara ve l'acabar els interiors i el pati i tots els usos i instal·lacions, de manera que puguem utilitzar-ho en totes aquestes idees que s'han recollit en el procés que ha sigut llarg de participació, però clar, en aquest document ja podem executar l'obra. Per tant, és un document molt important que es presenta al poble i ara vindrà la fase de ficar-se en faena i executar una obra que serà llarga, però culminarà en tenir la casa acabada i passar realment a utilitzar-la, que serà el que tots estem desitjant. L'Ajuntament té previst licitar en les pròximes setmanes l'execució de les obres per recuperar la Casa Bernal. Tindrà un pressupost d'1,5 milions d'euros. El projecte Vestim la Casa Bernal preveu fer un centre cultural polivalent que acollirà 3 sales d'exposicions, 2 sales d'estudi, un centre d'investigació de les obres de Teodor Llorente, una plaça interior i un escenari polivalent a més del servei de cafeteria. I com a tas del que podrem gaudir en un futur els deixem amb unes imatges que mostren com serà la Casa Bernal quan tot estiga enllestit.